hem tingut la primera actuació d'avui, que han sigut amb Simone Telefunken. Espero que us hagi agradat. Doncs ara tocarà Vibre i Benjamin, que també el podreu veure aquesta nit. I el Ben, com que és un noi galès, doncs ens explicarà una història en el seu idioma. Hola, pues yo me llamo Ben. Como Nori ha dicho, soy galés. Entonces voy a tocar una canción en inglés. Pero la letra es muy sencilla. Y habla de un viaje en bicicleta que nunca se acaba. Right.
veritat que és molt trist estudiar, però si tu estàs al meu costat, ho prefereixo a la joventut. Thank you.